Jo això m'ho veuré. Intentant agafar el meu m'ho veuré. Fa sabut, no? I si groguet què? No sé què es veu quan Entrem una aliada per mi. prou gel, no patisca. Déu, no me No patís. Tienen idees. Ah, vamos gravar para o pacote aqui. Fa 10 anys, el 2000, recordes? Sí, de la Marga Negra. Però que ja és enjoy perquè no n'entén d'anar. Tenim una foto de important és que no tinc res. Jordi tenia la Marga Negra. No queda igual. Jordi tenia la Marga Negra, jo tenia la foto de Com estem? Va, si no li sembla. Hi ha una parada tècnica? Sí, parada tècnica. Vas brut de cara? No. No vagis brut? No. Com vulguis. Si mos pots explicar més o menys la història del nus este. Este mural lo vam fer quan érem a l'espai llibertari en Arcaònia, d'Amposta, que érem ella, un grup de gent, i vam pintar per lliure, perquè vam pensar que el transvassament havia passat ja el mini-transvassament, i ja estava el Partit Socialista demanant de fer un transvassament, i no paraven. Nosaltres vam començar, vam dir, per nostre compte fem un mural reivindicatiu, aprofitant que fèiem un mercat llibertari, un mercadillo d'artesania, va durar 3 dies, i això ho vam pintar, i la veritat és que va ser, ja fa 17 anys, molt improvisat, només teníem un tramo d'envestida que l'anàvem manejant com podíem, sense lligar, increïble, però bueno, ho vam fer, i vam filmar com Espai Llibertari d'Arcaònia, i llavors l'any 2000, inclús abans del capítol del moviment anti-PHN, quan estaven formant-se la plataforma en defensa de l'Ebre, que primer érem coordinadora, van decidir pintar-lo, repintar el mateix que havien fet, canviar algunes coses de baix, així com per exemple els deltes, coses així, i van ficar plataforma per la defensa de l'Ebre. En compte de ficar plataforma en defensa de l'Ebre. És igual. I això va ser l'any 2000, com dic. I bé, van ser molta gent, igual com avui, pintant, i tothom dia que no acabaríem en un dia, i igual com passa ara, que tothom està dient que no acabarem en un dia, però jo penso que sí que acabarem, tenim tota la tarda per davant, i aquí. I de pas aprofitem que fa un dia molt bo, farem ara una baldanada, uns plets, i ens ho passem bé, però sobretot és un acte reivindicatiu de cara a manejar la gent de cara a la manifestació de Barcelona del dia 30 de maig, que molta gent no ho sap, ni sap per què, i avui el que farem és pintar aquí baix, volem un cabdal ecològic ja, perquè la veritat és que se me l'estan fotent a la cara, quan és l'únic riu europeu que no porta un cabdal mínim ecològic, és l'Ebre. Sí. És una vergonya. És una vergonya. Sí, és el que està passant. Sí. Pues a mi haig de felicitar-te perquè és una obra d'art. Una obra d'art, res. Gràcies a la gent que ens ha ajudat. Sí. Anem als musclos. Està, Lluís? Perfecte. Això és